Tots coneixen la pista que hi ha allà en el passatge aquell de l'Avinguda Corregiment. És una pista esportiva que ja existeix, actualment és una pista descoberta. Aquesta pista dona ús o és utilitzada per diversos equipaments esportius que hi ha a l'entorn, com és el Jaume Perera, on hi ha els equips de hoquei i també en el Teresa Maria Roca, que hi ha equips de futbol, de futsal, equips de futbol sala, i també és utilitzada per clubs de patinatge. La voluntat de poder procedir al cobriment d'aquesta pista a fi i efecte de que pugui tenir un ús més intensiu els dies que plou o quan hi ha molta humitat, cosa que ara no es pot fer, fa necessari que la qualificació urbanística que té actualment, que és de zona verda, es converteixi en equipament, ja que si no, no és possible cobrir aquest espai de zona verda. Per portar a terme aquest canvi de qualificació i donat que les zones verdes no poden desaparèixer, el que fem és traslladar aquelles parts de davant dels equipaments del Jaume Perera i del Teresa Maria Roca que un cop ja construïts els equipaments s'han convertit en realitat en zones verdes, com és la plaça del Voluntariat de davant dels pavellons, que són zones verdes i tenen vocació de continuar-ho siguent. El que fem és traslladar aquests metres de zona verda que actualment ocupen la pista esportiva en els llocs on realment ja hi ha una zona verda, ajustant també d'aquesta forma el que és el planejament a la realitat que ja tenim construïda a la ciutat de Mataró. Per altra banda, també amb aquesta modificació puntual, el que es regula és que aquest vial que actualment existeix, que és un vial peatonal que hi ha entre l'Avinguda Corregiment i el carrer, crec que és Salvador Cruixent, que és el que puja, es mantingui com a vial peatonal i no com a un carrer amb trànsit rodat, que és com estava fins ara dissenyat en el Pla General de Mataró. Per això la proposta que portem a aprovació inicial, després ja hi haurà un període d'al·legacions si procedeix una aprovació definitiva, és aquesta modificació per adequar aquests espais a la realitat actualment construïda. Gràcies.